Soc la Marta Flórez, soc la coordinadora de la Unitat de Transferència d'Impacte Social de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. I jo soc Gilbert Frigola i soc el tècnic de suport a la recerca i també impacte social de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Nosaltres el que ens vam plantejar era sortir de la zona de confort, aprofitant l'oportunitat que ens donava el CERCA. Fins ara l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica s'havia centrat molt a transferència en el que era la patrimonialització d'espais i vam optar per aprofitar el que us dic, aquesta oportunitat per sortir i investigar, preparar i treballar altres línies de transferència. Sí, exacte. De fet, l'oportunitat que ens ofereix el CERCA amb el Crazy Action Plan, com deia el Gilbert, és experimentar la recerca de nous models de transferència que puguin ser exitosos i que ens permetin fer un salt qualitatiu i d'alguna manera també quantitatiu. El nostre Crazy Action Plan s'articula sobre 3 idees: la innovació, l'estratègia i l'experimentació. La innovació perquè volem testar noves aplicabilitats del patrimoni, en aquest cas combinant-lo amb espais de salut. Una de les accions es fa en col·laboració amb el VIR, amb el Vall d'Hebron Institut de Recerca, i l'objectiu és fer servir el patrimoni, la posada en valor del patrimoni com una eina per millorar l'experiència sociosanitària a l'entorn hospitalari. Amb la innovació volem treballar el binomi patrimoni-salut. Amb l'estratègia el que volem és desenvolupar una eina, un entorn virtual que ens permeti millorar els processos de transferència del coneixement i la recollida i visibilització d'indicadors d'impacte social. I amb l'experimentació el que ens agradaria és treballar en col·laboració amb les indústries culturals, en aquest cas en concret amb les arts escèniques, per investigar, per experimentar nous llenguatges que facilitin la divulgació i la transferència de l'arqueologia cap a la societat. Des de l'ICAC valorem molt positivament l'experiència. L'exegesi que la comunicació està sent molt fluida, el feedback que se'ns dona sempre és molt positiu i molt útil. I creiem que estem aprofitant nosaltres, però també els nostres companys i companyes de transferència dels altres cerques, aquesta oportunitat que se'ns ha donat per fer aquest pas que tanta falta li feia a la reflexió sobre què és i què no és transferència del coneixement en humanitats i ciències socials.